Joan Fuster, en un poema que du per títol No tenir és no tenir-me, i que jo no sé si pensava Fuster en Hernández quan el va escriure, però jo sí que el pensé quan el llegia. No tenir-te i de sobte sentir que el món m'és ja innegable, que el cor d'un no s'acaba mai, que el dolor és només set inesperada, en sense set d'insignificances, decidida ombra que mou, que empeny cap a un nom deixadament remot, cap a una espina d'absolut abast. No tenir-te i de sobte haver reconegut que el fet, que l'ànsia on tu em prenies, on fou l'amor un dolç desistiment de defenses i coses, m'omplia versos, passes d'insistència, d'auxili abonançat, de primavera, i un designi s'hi feia tremolosa complexió o misteri de sinistre. No tenir-te i de sobte adonar-me que jo t'habitava la sang, que jo era com un vent o un llavi o una titja vinclat sobre el teu pit, sobre la franca terra pura del teu somrís lleuger, sobre la negreta de tu en tu. Adonar-me que jo caminava apartat dels mesos i la resta, submergit en el silenci, i aquell silenci i cos més nostre, inseparable, apenes persuadit de la joia, de tanta joia com ens creuava. No tenir-te i de sobte trobar-me amb una soledat feta a mida per a mi, trobar-la en cada vida de la nit, en el lliri que s'obre i trenca l'aire en un record, en tots els foradets de la memòria, trobar la soledat que convenia a un ordre d'amargor d'arbres crispats. No tenir-te i de sobte no tenir